Bé, en aquest moment, doncs, quan hem de fer la valoració de com ha anat el curs d'estada 2014, doncs podem dir que la valoració és positiva. Dintre de la nostra línia de fer venir persones que ens parlin doncs, de la viabilitat de la independència de Catalunya, hem pensat, sobretot en els darrers dos anys, que el que era important és que vinguessin ja perfils molt tècnics, és a dir, persones que des d'àmbits molt concrets fossin capaços d'explicar-nos que la viabilitat de la independència de Catalunya és possible. I per això hem tingut doncs, economistes, hem tingut sociòlegs, hem tingut politòlegs, persones que potser des del punt de vista mediàtic no són tan destacables, no són fins i tot conegudes pel gran públic, però sí que en canvi tenen un discurs, tenen una proposta, tenen una idea de quin pot ser l'endemà de la independència del nostre país. I en aquest sentit, per exemple, són molt destacables les xerrades que ens van fer la Núria Bosch i la Marta Espasa, en què ens van parlar de la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya, precisament dues persones que actualment formen part del Consell per la Transició Nacional, i també l'última xerrada que vam tenir amb la Isabel Martí, de Sobirania i Justícia, en què ens parlava de com s'ha de fer el reconeixement de Catalunya dintre de la Unió Europea. Per tant, en aquest punt de vista, en aquest sentit, per nosaltres la valoració de l'any és molt positiva. De cara al proper curs, ja estan treballant amb el convit de les persones que vindran i tenim present que haurà de sortir la data de la consulta, previsiblement a final d'any tindrem doncs, una data, tot i que ja s'està parlant del 14 de setembre, però també s'està parlant del 25 de maig, coincidint amb les eleccions al Parlament Europeu. Nosaltres plantejarem el curs de dues maneres. El primer quatrimestre continuarem amb la nostra línia, és a dir, de fer venir persones que des del seu punt de vista destaquin doncs, per una idea, per una proposta de la viabilitat de la independència de Catalunya. I en aquest sentit ens fa molta il·lusió poder comptar al mes de setembre amb el secretari general del Diplocat, l'Albert Royo, que és una persona que des del seu càrrec, des del seu lloc institucional, s'està dedicant a establir tots els contactes internacionals que necessitarem tenir l'endemà que siguem independents. Per tant, ell està parlant amb altres governs, ell està parlant amb institucions a nivell internacional, està parlant amb organismes, està parlant també amb empreses, amb agrupacions empresarials, doncs per explicar-los que una Catalunya independent també els interessa, també interessa al món, i per tant que és molt viable per als seus interessos, tant polítics com econòmics. També tindrem el mes d'octubre, tindrem el catedràtic d'Història Contemporània Jaume Sobrequés, que vindrà a presentar-nos el seu últim llibre, Cap a la Llibertat. El mes de novembre tindrem l'Héctor López Bofill, que ha tret un llibre molt interessant, que ja va per la segona edició, en què parlarà dels enemics interns que tenim a Catalunya per la independència. I el llibre es titula La trama contra Catalunya. I el mes de desembre acabarem amb una d'aquestes entitats que tenim al país, que estan fent una gran tasca en divulgació d'aquesta viabilitat de la independència. En aquest cas és la Fundació Catalunya Estat i el seu president, en Jaume Vallcorba, a fer segurament dues xerrades al mateix dia. Intentarem que faci una xerrada més genèrica per tota la població i a la tarda mirem si el podem portar a un casal d'avis perquè tregui als avis aquesta por que hi ha, per exemple, amb el tema de les pensions, amb el tema de l'estat del benestar, amb el tema de la seguretat social, que és un temor que l'hem percebut. La segona part del curs, aquesta em permetreu que de moment no pugui desvetllar gaire res, perquè anirà molt en relació amb la data de la consulta. És a dir, en el moment que sapiguem quina és la data de la consulta, nosaltres plantejarem un cicle de xerrades polítiques, del tot polítiques. I per tant, com a xerrades polítiques que seran, aquí tindran molt a veure els partits polítics que defensen el dret a decidir i la independència de Catalunya. I per tant, en aquest moment, doncs, clar, tot anirà en funció de la data que surti finalment doncs, per la consulta per poder muntar aquest cicle polític de xerrades.